Hola, bon dia, com esteu? Us vull parlar d'un nou cas que ha sortit avui, és el d'avui mateix, o sigui, és un cas nou completament. És un cas sobre un tema també, com no, de feminisme radical, I és el cas que en diré de la Juana Dolores. La Juana Dolores és una noia, és una periodista que treballa per la revista Núvol, i aquesta noia, ja veieu que la seva foto de Twitter és bastant explícita, doncs resulta que aquesta noia ha rebut una proposició sexual per mitjà d'un missatge privat d'un altre company seu de feina que es diu Pol Capdet. I la noia, ni corta ni peretzosa, doncs va i publica aquest missatge privat que li ha enviat el seu company, el publica a Twitter, indignada, no?, de que això no pot ser, que és una agressió sexual i que com pot ser que hagi d'aguantar això. Doncs clar, evidentment, s'ha produït un linxament públic, tothom ha començat a comentar aquesta piulada, a contestar-la, dient que aquest home és un desgraciat, que aquest home és un pervertit, que és un masclista, que això no pot ser. O sigui, la noia surt amb una foto seva amb sostenidors a Twitter, en el seu perfil públic, i resulta que si rep una proposició sexual, això és una agressió masclista intolerable. A veure, noia, si surts amb sostenidors, què esperes que et diguin? Tu amb la teva indumentària transmets un missatge sexual i la gent, si té sentiments, la gent si té emocions, evidentment reaccionaran davant d'aquest estímul. Qui no vulgui pols que no vagi a l'era. Si tu vas vestida d'una forma seriosa i d'una forma professional, no tindràs aquesta mena de proposicions. O sí que les pots tenir, però això entra dintre de les regles del joc de la societat, de que hi ha persones que se senten atretes per altres i intenten fer una aproximació sexual, un intent de seducció. De vegades aquests intents són més afortunats o de vegades són més desafortunats, com en el cas d'aquest noi que ha fet un intent bastant desafortunat. Jo personalment, si a mi una noia m'agrada, jo no m'hi apropo d'aquesta manera perquè és bastant groller i és bastant poc educat i poc correcte, no? Però cadascú té la seva manera i mentre no sigui una agressió purament dita, en aquest cas es tracta simplement d'una mera proposició sexual, res més. Estem al segle XXI, per Déu. Doncs resulta que la noia aquesta publica aquest missatge privat, que això s'hauria de veure també la legalitat d'aquesta acció, de publicar un missatge privat. No sé si això entra dintre d'uns paràmetres legals. I és clar, i s'ha produït un linxament en massa de missatges de suport a aquesta noia i de condemnant aquesta agressió sexual del seu company. Doncs res, resulta que ja el dia següent, fulminantment, la revista Núvol acomiada el Pol Capdet per aquesta agressió masclista. O sigui, estem davant d'un cas claríssim de linxament d'aquests que es produeixen avui dia en base a una ideologia progre, feminista, femellista més aviat, on tu no pots dir segons quines coses perquè automàticament acabes linxat i es produeix una condemna i una persecució de l'impuls sexual masculí com a cosa negativa. O sigui, s'està condemnant la conducta sexual masculina, un intent de seducció d'un home, maldestre en aquest cas, sí, estem d'acord, però no deixa de ser un intent de seducció, un intent d'apropament sexual. I com a tal no té res de dolent en absolut. Doncs resulta que en base a aquest judici moral, en aquest home se l'acomiada com si la seva feina, el seu lloc de treball, tingués alguna cosa a veure amb aquest missatge privat que hi ha hagut entre ells dos. Quina relació té aquest missatge privat, aquesta proposició sexual a la noia, amb el seu lloc de feina? Perquè han de ser dues coses que estiguin relacionades. Quina relació hi ha aquí? Simplement es tracta d'un linxament moral, com dic, com si tu, a l'època del franquisme, haguessis despotricat de l'Església i automàticament el teu cap, el cap de la teva empresa, t'acomiadés per blasfèmies. Doncs es tracta del mateix, però en comptes de basat en una ideologia catòlica, doncs basat en una ideologia feminista. Perquè a veure que m'expliquin a mi on és l'agressió dintre d'una proposició sexual de que m'agradaria follar amb tu. Quina agressió és aquesta? Jo tinc un amic que és model, no diré el nom, és un noi que surt a molts anuncis, a publicitat, és actor, i és un noi molt guapo i que rep moltes proposicions sexuals de dones. Rep moltes proposicions i rep moltes incitacions i moltes noies que li escriuen que volen tenir relacions amb ell. I si a aquest noi se li acudís un dia publicar totes aquestes proposicions que rep per les xarxes socials, aquestes dones que se les fan serien acomiadades també? Serien apartades del seu lloc de feina? A mi em sembla que no,
perquè aquesta agressivitat sexual és una cosa que només s'atribueix als homes. Si un home intenta seduir a una dona o fer una proposició, automàticament és un masclista i és un agressor. Però clar, si a mi una dona m'envia una proposició dient-me que vol follar amb mi, això no és cap agressió, això és, pobra dona, està sotmesa pel patriarcat i pobreta, doncs ella té tot el dret a fer proposicions sexuals a qui vulgui i pots posar una foto amb sostenidors i una foto despullada, com aquesta Juana Dolores que publica un article a la revista Núvol sortint amb calces i amb les cames peludes, que no sé quina mena d'estètica li veuen això, però surt amb les cames peludes, en la foto que se suposa que ha de ser una foto professional d'un article que ella ha publicat, i surt amb calces i amb les cames peludes. Imagineu-vos que jo publico un article en una revista i que surto despullat i amb calçotets. Quina gràcia seria aquesta? Me la deixarien publicar, aquesta foto? Em publicarien el meu article? Aquí hi ha un petit error. Aquesta foto on surt la Juana Dolores en calces i amb les cames peludes no és una foto que il·lustri un article seu, sinó que il·lustra una entrevista que li fa la Clàudia Rius a aquesta mateixa persona. Fet aquest aclariment, continuem. En fi, que aquí veiem clarament on és aquest victimisme del feminisme, aquest victimisme cap a la dona i aquesta criminalització constant cap a l'home. I des d'aquí, doncs, per finalitzar, li envio tot el meu suport al Pol Capdet per aquest linxament públic que està patint. Suposo que ho està passant molt malament, doncs li envio el meu suport i esperem que algun dia la gent s'adoni de tota aquesta bogeria col·lectiva. Fins aviat.